La ràdio està de celebracions. Fa 75 anys que van començar les emissions regulars. Catalunya Ràdio, que va començar a emetre el 1983, és l'hereva d'una altra emissora, Ràdio Associació de Catalunya, l'única emissora que emetia íntegrament en català fins que va ser clausurada per les tropes franquistes i va passar a dir-se Ràdio Espanya. Es va obrir, llavors, un llarg parèntesi durant el qual algunes emissores s'havien d'escoltar de manera clandestina, com ara el servei en català de la BBC o Ràdio Pirenaica, la ràdio controlada pel Partit Comunista. Aquestes van ser les altres ràdios, les ràdios que se sintonitzaven en secret i que el règim intentava interferir. És en aquestes altres ràdios, les ràdios que Franco no volia que s'escoltessin, on hem centrat el reportatge d'avui. Aquesta és l'emissora EAJ15, Ràdio Associació de Catalunya. Comencem l'emissió infantil de cada dia. Avui... En el horizonte, Barcelona. Es jueves 26 de enero de 1939 y va a comenzar una nueva era. Aquests senyors es van apoderar de l'emissora, van entrar pistola en mà, van dir que com a castigo esto no se llamaría nunca más Catalunya, sinó Ràdio Espanya, Es va fer naturalment tot en castellà. Aquí, Ràdio Espanya Independent, estació pirinenca, la única emissora sense censura de Franco. No les salís de vuestra patria después de haber luchado contra la invasión. Nosaltres vam dir, des que vam sortir d'Espanya, des que estàvem a França, des que estàvem a la Ràdio Espanya Independent. No al feixisme, no a la dictadura, no a la falta de llibertats. Estació de Londres de la BBC en la seva primera emissió dedicada als oients de parla catalana. Pensar que el que jo digués en allà era escoltat amb una il·lusió, per dir-ho d'alguna manera, amb una esperança. Hi havia tantes coses involucrades amb aquesta veu, que era la meva veu, però en realitat era una veu que parlava per molta gent. Això era realment emotiu. En el camino desde Barcelona... Després de 3 anys de guerra civil, el triomf del general Franco suposa l'escanyament de les llibertats democràtiques que s'havien viscut a Espanya durant la Segona República. Els feixistes passegen la seva victòria amb un discurs únic que canta les excel·lències del nou règim. Qualsevol opinió discrepant és silenciada i perseguida. La llibertat d'expressió era una veleïtat democràtica que els vencedors no estaven disposats a consentir. Franco pone en marcha los dos primeros grupos de los cuatro que integraron... Els mitjans de comunicació eren l'altaveu de la política de Franco i qui volgués sentir una altra veu s'havia d'arriscar a sintonitzar clandestinament emissores que emetien des de l'estranger. ...y central del Fadorra. Estampa el generalísimo su firma en el libro de honor. Moltes emissores van ser silenciades amb el franquisme. I moltes carreres professionals, com la de Teodor Garriga, truncades. Amb 21 anys va entrar a treballar a l'EAJ15, més coneguda per Ràdio Associació de Catalunya. Fundada el 1930, va ser una de les primeres emissores que van emetre a Espanya. Ràdio Associació de Catalunya va néixer en català i va morir en català, Allà es va fer sempre tot en català. Va ser l'única emissora, la primera emissora, que impactava el català a les zones, perquè abans totes les emissores, les que hi havia a Sabadell, a Terrassa, etc., i Ràdio Barcelona, totes parlaven castellà. Acabàvem de sortir de la dictadura del Primo de Rivera. Per informacions als canòdrams, programes, recensions, pronòstics, apostes i consultes, llegiu a l'instant la secció Curses de Llebrers. A les 10 i 1 minut del vespre, concert per Ruth Kessler i Emil Beyer.
A les 11 de la nit, hora setmanal dedicada als catalans absents. Concert per l'Orfeó de Sants, direcció A. Pérez Moya. En aquella època érem aprenents, eh? I nosaltres ho fèiem una miqueta tot. Tot. No vol pas dir que tot ho féssim bé, però el que ens permetia de fer una gimnàstica intel·lectual per tal de no fer masses planxes. I de totes maneres allò ens va donar una mica de vernís per conèixer una quantitat de coses que no haguéssim conegut, almenys jo, si no hagués estat de locutor de ràdio. En Nils i en Cao, els bessonets, tornen d'estudi pel camí de la Salzareda, boi perseguint els papallons color de sofre que cerquen hostatge per a la nit entre les sàlvies en flor. Concursos, musicals i retransmissions esportives són el gruix de la programació de la Ràdio Associació. A poc es va guanyant audiència, però la majoria d'edat de la RAC arriba al 1933, amb la retransmissió de l'enterrament del president Francesc Macià. Aquella retransmissió de ràdio que es va fer a l'enterrament del president Macià només tindria una connotació en el transportat en el temps, en aquella gran emissió que es va fer a la BBC de Londres quan va morir la Lady Lee. Va fer una retransmissió sensacional d'aquell enterrament. Pensa que en aquells moments això dels magnetòfons no existien. Les unitats mòbils tampoc. Érem tres locutors i ens passejàvem amb aquella multitud amb un micròfon a la mà, gros com una cassola. La Ràdio Espanya era un mitjà molt jove. Havia començat el 1924 amb Ràdio Barcelona i molt aviat es va veure la seva força, sobretot com a arma de propaganda durant la Guerra Civil. El 1936, nou dies després de l'Alzamiento Nacional, la Generalitat intervé Ràdio Barcelona i Ràdio Associació de Catalunya. La RAC comença a emetre des d'aquell moment com a emissora oficial, que tan aviat anima a resistir als insurrectes com dona avisos perquè la gent vagi als refugis quan hi ha perill de bombardeig. Catalans, hi ha perill de bombardeig. Aneu al refugi amb calma i tranquil·litat. La Generalitat vetlla per vosaltres. Apagueu el llum i el gas, porteu roba d'abric, no em recordo exactament, però les primeres paraules eren aquestes, que la Generalitat vetllava per nosaltres. Las gentes vuelven a la libertad y se encaminan a la plaza de Cataluña para asistir a la primera misa de campaña que se celebra dos días después. Los ciudadanos cautivos hasta su liberación quieren aprovechar todos los momentos para aplaudir a los generales victoriosos. El gener del 39, la guerra està perduda amb la caiguda de Barcelona. Una de les primeres coses que fan els franquistes és canviar el nom de Ràdio Associació de Catalunya per Ràdio Espanya. Hi havia, naturalment, la gran Rosalía Rovira. Aquesta va ser la locutora que es trobava davant del micròfon quan van entrar les forces franquistes. Li van demanar l'himno nacional. És clar, imagineu-vos, l'himno nacional no el teníem nosaltres. Ho haguéssim considerat fins i tot un pecat de tenir-lo entre la nostra discoteca. I aleshores la van fumar fora. Com molts altres catalans, Teodor Garriga emprèn el camí de l'èxode dels camps de concentració a França. Ràdio Associació de Catalunya va desaparèixer i va ser impossible reorganitzar-la com a emissora catalana i de resistència des de l'exili. Escucha Radio España Independiente, la única voz radiofónica española sin censura de Franco. Óigannos cada día, transmitan de boca en boca informaciones y noticias. Entre todos, impidamos que la mordaza sea puesta sobre los labios del pueblo español. Son las camisas blancas de los opusdeístas las que cubren la carroña y la putrefacción del régimen. Pero en la residencia desolada de los gusanos se escucha el canto redentor de un pueblo que lleva con él todo el futuro de España. La misión fundamental de la Pirenaica era llamar a la lucha, pero al mismo tiempo denunciar
la corrupción, los escándalos de la dictadura, la represión, que no era fácil. La potencia mediática del franquismo estaba orientada a impedir que en España se supiera lo que pasaba en el mundo. El 1941, amb Europa mig dominada pel feixisme de Hitler, Franco o Mussolini, la Internacional Comunista decideix dotar d'una emissora de ràdio els partits comunistes dels països ocupats. Així neix Radio España Independiente, més coneguda com la Pirenaica, un nom que li va posar passionària per crear una sensació de proximitat. En realitat, emetia des de Moscou i després des de Bucarest, però la seva ubicació era un misteri. La veritable proesa de la Pirenaica va ser que durés tants anys que no se sabés mai on estava, perquè hi havia aquesta xarxa de militants discrets. La discreció, en aquell moment, estava lligada a la consciència de la responsabilitat. I això feia que ningú preguntava com arribarà, on està, com tu arregles. La Pirenaica informava de tot el que passava a Espanya i al món, però que Franco silenciava. Gent com Salustiano Álvarez es van haver de convertir en periodistes clandestins, en corresponsals que jugaven la pell per fer arribar les informacions des de l'interior. Aquí trabajaba en un torno. Mientras el torno iba torneando la pieza, pues yo me sentaba aquí y aquí escribía crónicas para ciertas publicaciones como Mundo Obrero, La Pirenaica, incluso L'Humanité. En unos me firmaba Chapayé, que era mi nombre de guerra. Actualidades españolas. El llamamiento convocando a la huelga nacional pacífica de 24 horas se ha extendido por el país con la rapidez del rayo. En Cataluña, por ejemplo, se han concertado por vez primera para este objetivo concreto todas las organizaciones antifranquistas. Es una dictadura en plena descomposición y sus amenazas no impresionan. Los corresponsales eran los ojos y oídos de la Pirenaica. Había que instalar una red. ¿Cómo conseguir enviar noticias a una emisora que no se sabe dónde está? ¿Cómo lo resolvimos? Empezamos a dar direcciones. Lo que dio más resultado fue L'Humanité. A L'Humanité llegaban centenares de cartas. Tenemos archivadas más de 1000 cartas de corresponsales. Creo que para una emisora clandestina es una buena marca. Las crónicas las hacía llegar de múltiples maneras, entregándoselas a dos maquinistas. Estos le ponían un sello en Cervera y lo echaban en el buzón. O bien entregándoselas a muchos franceses, que entonces era un turismo masivo el que venía, deseoso de saber cómo, si se podía servir a algo, a la resistencia aquí, y se las entregaba a ellos, que yo los conocía, y ellos pues las llevaban a Francia cuando se iban. Joan Sant Girosona, delegat d'Informació de Terrassa. A l'ambient és fantàstic. Quan hem anat a sortir, se'ns ha avisat de que no es podia sortir del recinte sense donar el carnet de la policia que cercava l'edifici. Estem senzillament recluïts dins de la sala d'actes. La qualitat dels estudiants cercats, jo calculo que deuen ser uns 600 estudiants més uns 20 intel·lectuals. Pasado las etapas más difíciles. La heroica, indispensable para la conquista. Però Espanya no és el paradís idíl·lic, sàviament dirigido per la batuta de Franco, que mostra el nodo. A Espanya falta llibertat i sobren moltes coses. És a la Pirenaica on es parla del drama de la migració, dels espanyols que fugen de la misèria, lluny de la imatge aventurera que els mitjans oficials del règim donaven. És a la Pirenaica on es parla de la repressió, de les execucions de presos polítics com Julián Grimau. A todos, escuchadme, Julián Grimau, miembro del Comité Central del Partido Comunista de España, está amenazado de muerte. A todos, a usted también, Pilar Primo de Rivera.
que es extraño que una comunista se dirija a una falangista. Sí, no es corriente. Pero en el tablero está la vida de un hombre que es necesario salvar. Vam decidir fer una emissió especial que consistia en que un dels locutors anava dient de manera solemne els noms de tots els membres del govern de Franco que havien estat allà i que havien signat la pena de mort i l'execució, i un altre locutor afegia assassinos. I un dia es va presentar allà Santiago Carrillo, i després tot donava a dir, des d'un punt de vista polític, aquella emissió vostra de fulano de tal assassino va ser un error. Ens vam posar tots molt tensos, jo me'n recordo especialment tens, i vaig dir, què estàs dient, com t'atreveixes a dir aquestes coses i tal. No, un error. Per què un error? Per què no tots els membres del govern estaven d'acord? I això nosaltres ho hem de tenir en compte. Perquè per fer caure el franquisme és molt probable que d'aquí uns anys amb algun d'aquests ens haurem d'entendre, ens haurem de posar d'acord. I jo vaig recordar cap d'uns anys, quan em va tocar ser ponent de la Constitució, i al costat meu tenia el senyor Fraga Iribarne, que era un membre d'aquell govern, i vaig pensar, doncs mira, tenia raó el Carrillo. Entre el 1961 i el 1963, Jordi Soler Tura va treballar a la Pirenaica, tant el servei en castellà com els programes en català. La seva arribada va suposar una renovació. En contrast amb la vella guàrdia que havia hagut de fugir d'Espanya el 1939, Soler Tura venia de l'interior. Coneixia el llenguatge que es parlava 20 anys després d'acabada la Guerra Civil, els gustos musicals de la gent, la nova cançó. Vessen de sentit l'aigua, la terra, l'aire, el foc... Jo els hi dèiem, escolteu, el país és diferent del que veu deixar vosaltres. Quan va morir la Marilyn Monroe, quan se va suïcidar, vaig pensar que aquesta és una notícia important i vaig fer tota una emissió dedicada a la Marilyn Monroe. Així com hi hagueren altres emissores antifeixistes i antifranquistes, que eren de plurals en el sentit polític, com la de la BBC, per exemple, o la de Ràdio París, doncs aquella, la Pirenaica, era dels comunistes. Aquí, Londres, emissora de la BBC. La BBC de Londres, tot i ser una emissora pública anglesa, també s'havia de sintonitzar clandestinament a Espanya. No estava ben vist escoltar una ràdio que donava informacions que Franco amagava. Josep Manyer, que estava exiliat a Londres, va treballar a la BBC durant més de 40 anys amb el pseudònim de Jorge Marín. Primer va començar el servei en castellà, després va ser l'impulsor dels programes en català, gallec i euskera. La meva finalitat era vincular Anglaterra amb Catalunya, vincular la part democràtica de l'anglès amb lo democràtic que aquí estava ofegat, i per tant buscar comuns denominadors. I em vaig preocupar de buscar sempre autors que tinguessin algun paral·lelisme amb Anglaterra, haguessin escrit o traduït quelcom, perquè llavors poguessin mateixos explicar-se davant del micròfon. Els programes en català de la BBC van començar el 1947 i van estar en antena durant 10 anys. A les emissions en català es tractaven només temes culturals, amb personatges anglesos que tenien una vinculació especial amb Catalunya, com George Orwell. Manyer entrevistava catalans de renom internacional que passaven per Londres. Així convencia els directius de la BBC que el programa en català valia la pena. Nosaltres sortíem, per exemple, d'un tema completament diferent, generalment literari, musical, artístic, però no polític. Jo això em vaig preocupar sempre de que no fos una cosa política, perquè no poguessin mai dir-nos que estaven patrocinats per aquests o aquells o altres. Así de los acontecimientos en España, nuestro comentarista Stanley Meis. La declaración de estado de excepción podía ser debida a que los ultraconservadores de la vieja guardia ejercieran presión sobre el general Franco. A pesar de que algunos estudiantes enarbolaron recientemente algunas pancartas trotskistas y maoístas, nadie cree que, en la explicación oficial de que los recientes disturbios son parte de una conspiración internacional contra España.
La gente quería información verídica, especialmente sobre los acontecimientos en España. Cuando pasaban cosas importantes, procesos políticos, la ley marcial, el BBC era considerada como una buena fuente fiable. Les informacions que donava la BBC sobre el que passava a Espanya havien merescut més d'una queixa del govern de Franco a Anglaterra. Però tot i ser una ràdio pública, la tradicional independència de la BBC feia que el govern anglès no pogués intervenir a les informacions que donava el servei en espanyol d'aquella emissora. Nosotros, como responsables únicos del contenido de las emisiones, continuamos a hacer un trabajo periodístico sin restricción ninguna. L'almirall Carrero Blanco va muntar el 1941 el Servicio de Interferencias Radiadas. L'objectiu era dificultar la recepció de la BBC i la Pirenaica, omplint les seves freqüències amb tota mena de sorolls. Les antenes nord-americanes de Radio Liberty a la platja gironina de Pals col·laboraven en aquesta missió. Encara que hi sentissis xiulets, pitidos, interferències i tot, doncs estaves escoltant la Pirenaica i sempre et cabia l'esperança de que en un moment determinat se'ls espatllés o es desplaçés la freqüència de les interferències i pogués escoltar un tros sencer de la Pirenaica. La Libre Pirenaica emitia, aunque en diferentes ondas, pero toda de onda corta. Y no había casi ningún aparato de radio que tuviera onda corta, de modo que era muy difícil que la oyeran. Es gastaban una cantidad de diners enorme el règim franquista per tapar la veu de Ràdio Independent. Había cuatro ministerios que trabajaban contra nosotros. El Estado Mayor del Ejército, Transmisiones, la Guardia Civil. Todo este poder mediático se alzaba contra nosotros, contra una emisora clandestina. Lo que decían eran exageraciones que no se ajustaban a la realidad. O sea, la Libre Pirenaica no tuvo ninguna influencia. Actualidades españolas. De Barcelona nos comunican que el ambiente para la huelga del 18 de junio es extraordinario. Las octavillas siguen reproduciéndose por todos los medios y son repartidas a millares y cada vez con más audacia. Si alguns veien que havia hagut una vaga a Sabadell, que hi havia hagut 20 treballadors implicats i posaven que eren 200 davant del... Aquestes coses sempre podien ser exagerades. És un de les crítiques que se li ha fet a la Pirenaica. L'exageració, inflar les coses... Però jo crec que el que se situï en aquella època i en aquelles condicions ho entendrà. Sabíem que allò era un instrument polític, això ho sabíem. I com a instrument polític el fèiem servir. I per tant, era una emissora d'informació i d'agitació. Acaban de escuchar Tribuna del Partido, el programa del militante y el simpatizante. Tot i que amb els anys va voler ser la ràdio de tota l'oposició antifranquista, Radio España Independiente era l'emissora dels comunistes. I per això no es va oblidar mai dels presos del penal de Burgos, on es concentraven els condemnats per pertànyer a organitzacions marxistes. El programa Antena de Burgos es va emetre durant gairebé 6 anys i s'elaborava exclusivament amb la informació que es treia clandestinament de la presó. La necessitat de que l'actitud de los presos fos coneguda en el exterior era vital per nosotros. El sentirnos aislados nosotros sin tener ningún conocimiento de nada era matarnos. O sea, no te puedes imaginar la lucha tan feroz que había para que lo que nuestro allí comunicarlo fuera. Como sea, como sea. Entonces, en cuanto se vio abierto el canal de la Radio España Independiente, pues todo fue venga mensajes. Marcelo va passar 21 anys a la presó. A les cel·les d'aïllament, mentre esperava una condemna que podia ser de mort, va començar a copiar llibres de la biblioteca. Cada vegada ho feia amb una lletra més petita per estalviar paper. Amb l'ajuda d'una ploma i una lupa, Marcelo va anar a perfeccionar la seva tècnica. Anys després, l'organització comunista de la presó de Burgos va encarregar-li que escrivís en paper de fumar una sèrie de textos per donar a conèixer la situació dels presos. A les dificultats de redactar les informacions s'hi afegia com fer-ho arribar a l'exterior.
Llegaba al taller de artesanía, muy a escondida de don Tomás, metía el papel en su agujero correspondiente. Esta columna ya terminada, con su mensaje interior, se coloca ya encima de la peana y podía ser ya montado la fotografía, de manera que como un objeto más terminado, daba el visto bueno el funcionario que la ha visto montar perfectamente y salía con el cuarto de paquetes a manos del familiar que lo recibía sabiendo que era un mensaje a Radio España Independiente. Les xarxes clandestines de la Pirenaica van permetre difondre material que era molt difícil d'obtenir i impossible d'escoltar en una emissora convencional. Un exemple és la gravació del procés contra 16 membres d'ETA fet a Burgos el desembre del 1970. Convençuts que els condemnarien a mort i que no tenien res a perdre, acusats com Mario Onaindia van aprofitar per exposar les seves reivindicacions, segurs que tot allò s'estava gravant i seria difós. Españoles, Franco ha muerto. Llego a casa, pongo la denuncia. Última hora, ha entrado en coma. Salgo corriendo, ya no había transporte para ir a la redacción, a pie, por la noche, allí a las 11 de la noche llego, abro el micrófono. Última hora, que está muriéndose el caudillo y tal. No es que experimentásemos alegría por la muerte de un ser humano, pero experimentamos alegría porque se abría España a la libertad, a una época nueva de libertad. Adiós, mi general. Adiós, mi general, salvador de la patria. Ayer, al leer por estos micrófonos la crónica de la primera sesión del Parlamento Español, nos parecía algo casi increíble. Y en la presidencia del hemiciclo, dos comunistas, nuestra presidente Dolores Ibárruri y nuestro gran poeta Rafael Alberti. En este momento histórico, la dirección del Partido Comunista de España ha decidido que Radio España Independiente suspenda sus emisiones por considerar cumplida su misión. Leer esa emisión que está grabada, la despedida de la Pirenaica, pues era triste, pero al mismo tiempo recordabas que eso había sido fruto del esfuerzo de miles y miles de camaradas, y de no camaradas, pero amigos, amigos de verdad, que se habían jugado muchos la vida. Amb l'arribada de la democràcia, el panorama radiofònic experimenta una eclosió. Amb els anys apareixen desenes de noves emissores.